Fa temps que estem treballant tots junts en una empresa il·lusionant, construir una alternativa per al Futbol Club Barcelona. Estem construint una proposta per donar un nou impuls al club i la sotmetrem als nostres consocis. És un repte difícil, molt difícil, però també és un repte estimulant i mobilitzador. Perquè la nostra alternativa de renovació ha agafat ja una dinàmica imparable. I si fem les coses com sabem fer-les, serà una dinàmica guanyadora. Avui, de nou aquí, de nou davant de tots vosaltres, l'equip de campanya, l'avantguarda d'un moviment cada dia més ampli, em convenço que el nostre objectiu és possible. Amb la vostra ajuda, entre tots, el podrem aconseguir. Som una alternativa guanyadora, una alternativa per renovar el club i per assegurar que segueix fidelment la voluntat dels seus socis, que en definitiva som els seus propietaris. Hem estat treballant fort durant mesos. Vam ser els primers a donar la cara, a parlar clar. No ens vam amagar, no teníem per què, i vam fer un pas endavant. No hem deixat de fer passos, un darrere l'altre, cada vegada més de pressa i trepitjant més fort. Avui en fem un altre i aquest el seguiran molts més. I és que no hem parat. Hem escoltat i hem explicat, amb temps i serenitat, obertament però sense estridències. Hem sumat i seguim sumant. Millor dit, hem multiplicat. Som molts els que estem al darrere d'aquest projecte de renovació i som plurals, veritablement representatius de totes les sensibilitats. No som la candidatura dels despatxos, no som la candidatura només de la tribuna, no som una candidatura improvisada per sortir als diaris durant uns mesos. No hem arribat aquí ni utilitzant els recursos del poder, ni gràcies als favors dels grans grups mediàtics, ni tampoc guiats per interessos espuris a cop de talonari. Hem arribat aquí després de molts anys de participació activa, compromesa i desinteressada en els assumptes del club. La nostra és una proposta que ha nascut i que creix des de baix, que sorgeix de molts i molts socis que creiem que ha arribat el moment de fer un pas endavant. Un pas per assegurar que el club corregeix la deriva de l'arrogància i la prepotència i d'unes maneres de fer que massa sovint ens avergonyeixen. No són unes eleccions de tràmit, són unes eleccions decisives. El Futbol Club Barcelona és, ho sabem tots, una institució potent i sòlida. Però són molts els socis que no podem admetre l'estratègia de divisió que s'està aplicant des del poder del club. No podem admetre que des de la Junta es fomenti la divisió, la controvèrsia, la confrontació. No podem admetre el llenguatge de l'autoritarisme, de l'autoreferència permanent, de les mitges veritats, de les expressions ofensives, de la descortesia. Els socis, és a dir, els propietaris del club, volem que el Barça torni a les pràctiques autènticament democràtiques, a l'expressió educada, a l'autoritat respectuosa, a la transparència, en definitiva, a les maneres de fer pròpies. En aquestes pròximes eleccions haurem de decidir si volem seguir el camí ja exhaurit del continuisme o bé d'una renovació ambiciosa i estimulant. Haurem d'optar entre l'estil personalista, petulant i altiu del continuisme que se'ns proposa i una alternativa de seny, sentit comú, respecte, discreció, integració i civisme, com la que proposem. Haurem de decidir també en aquestes eleccions si volem uns dirigents que aprofiten el Barça per a la seva promoció personal en la societat i els negocis, o bé uns dirigents que siguin fidels al compromís d'obeir sempre, primer i només, els interessos generals del club. El Barça ja ha tingut aquests anys passats uns èxits històrics i n'estem orgullosos i volem que aquesta trajectòria de triomf esportiu continuï. Clar que volem la continuïtat en els èxits del club, com la desitgem tots els socis. Però el continuisme que ens proposen no garanteix la continuïtat dels èxits. Ben al contrari. Continuisme no és continuïtat d'èxits. El continuisme és una perversió personalista, una derivació que tendeix a expressar-se amb l'arrogància, amb un messianisme que no té res a veure amb la nostra tradició de club, amb impertinència i, diguem-ho clar, també amb unes dosis massa persistents de mala educació. El continuisme és també la incapacitat de mantenir la cohesió mínima en un equip de gestió. Què diríem de qualsevol organització que en el decurs del seu mandat hagués patit una descomposició com la que hem vist amb estupefacció a la Junta del Barça? La nostra alternativa és diferent. I és diferent també a la proposta de canvi que es fa des d'una confrontació personal i amarga, des del ressentiment. La proposta, encara desconeguda, que prové d'un sector del club que creiem que és molt respectable, però, deixeu-m'ho dir, també molt minoritari i exclusiu. És com un experiment de laboratori.
És una opció que està massa lligada a activitats de negoci en la mateixa indústria esportiva i del futbol en particular. És una proposta que s'allunya de les maneres de fer pròpies d'aquest club i aquest país i que s'assembla massa perillosament a models dels que en fan bandera els nostres adversaris històrics. En aquestes eleccions, algun observador despistat li podria semblar d'entrada que les diferències entre candidatures no són gaires. Això, a nosaltres no cal que ens ho expliquin, no és així. I cada cop serà més evident que la nostra proposta marca la diferència. Som emprenedors, estem acostumats a mesurar el risc i afrontar-lo, toquem de peus a terra, som lluitadors, no defallim davant dels reptes i sabem del valor de les coses. Donem valor a la cultura de l'esforç. Podem ser molt apassionats, però sabem distingir quan les conseqüències dels nostres actes no recauen només en nosaltres mateixos. Som perseverants, fidels, som gent de fiar i estem acostumats a gestionar i administrar. Sabem ser generosos, com ho demostreu amb la vostra implicació en aquest projecte. I quan ens comprometem, ens comprometem. Les nostres possibilitats en aquest partit que volem guanyar passen per posar-nos en joc tal com som, ni més ni menys. Els nostres adversaris, i ho dic amb tot el respecte, no saben què vol el soci normal i corrent. Nosaltres ho sabem perquè els hem escoltat, els estem escoltant i seguirem escoltant-los. I això és un compromís de transparència i és un compromís d'atendre totes les sensibilitats dels socis, totes. Perquè el Barça no hauríem ni de recordar és de tots els seus socis. Siguem d'on siguem, pensem com pensem. El Barça necessita una gestió responsable i estable, un equip amb experiència, sensat i proper, que governi per a tots. Un president que lideri un equip plural i integrador, amb seny i transparència. Un president responsable i respectuós. Un president que projecti els valors cívics de la institució i representi l'esperit emprenedor del nostre país. I una junta que assumeixi les seves responsabilitats i que miri el futur, però el futur del club, no el seu propi. Una junta que prengui les decisions que s'han de prendre, que planifiqui i que inverteixi en rigor i sentit comú. Una junta que tingui com a nord la preservació, consolidació i creixement del patrimoni del club. Una junta sensata i responsable. Estem en un moment clau per al futur del Barça. Ens hi juguem molt. Volem un Barça millor per a tots, per als socis de tota la vida i per als que s'han incorporat al club fa poc, pels que viuen aquí i pels que mantenen la seva fidelitat des de molt lluny, per als que tenen una idea del Barça i per als que en tenen una altra diferent, per a tots. Estimem aquest club i volem que prosperi encara més. Volem un Futbol Club Barcelona fort, confiat i dinàmic. Volem un club excel·lent, com ho és la seva gent i com ho és ara el seu primer equip de futbol. Volem que el Barça sigui l'equip més temut al camp, però també que el club sigui el més respectat i estimat a tot el món. Volem que aquest projecte es faci realitat, però per això ens cal la vostra confiança i el vostre suport. Aquest futur ens el mereixem i junts el podem fer possible. Hem de guanyar aquest futur. Visca el Barça i sempre visca Catalunya. Gràcies. Gràcies.